been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I'll work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Hey now, honey, I've been... Així a esta setena edició, sèptima edició de 10 quilòmetres més dolços per tota la comunitat. Així, a Casinos, que una vegada acabe la cursa podeu quedar-se. 4, 2, 1, avant! Ahí está Aixina! A esta setena edició, entre els 20 i 22, més de l'alta, els maravillosos. Una vegada més, seguida i benvinguts i a disfrutar de la cursa. Magdalena Vila García, Club Atletismo Corraliana. José Pereiri y José Manuel Odio de la categoría segunda clasificada, Estrella Tarocher Cheler, Club Atletismo Corraliana. Y primera clasificada y campeona en esa categoría también del Club Atletismo Corraliana, Mari Carmen Martínez Cano. I se porta aplaudiments i se reconeixement per a Mari Carmen, per a Estrella i per a Clara. I primera clasificada en la categoria veteranes a femení, María José Úrzula González. No fa falta dir d'on és. Corraliana. I se porta aplaudiments i se reconeixement per a Mariajo, per a Virginia i per a... Segunda clasificada, Sonia Martínez del Corraliana. Y primera clasificada y campeona de esta setena edición, Zaira Alegre Navarro. Segunda clasificada, Xavi Pons Rubio, i primer clasificat i campió absolut. Si Corraliana me deixa, ahí teniu el pòdium absolut de la setena edició de 10K Dulce de Casino. Ahí teniu el milloret. I se pot aplaudir.